tots, què tal esteu? Perdó. Avui mos cuinen arròs de peix. Vale, ja ho has sentit. Ara anem a fer un tutorial. Això és un tutorial, vale, de com fer arròs de peix. En aquest vídeo tindreu l'ordre de seqüència de tot. Està tot superexplicat. Mira. Primer se fa un sofregit de tomàtica, ceba i all. Per cert, això tot ho fem amb el peix que vam pescar l'altre dia. Aquí tenim 3 tipus de peix. Vale. Tenim els que vàrem pescar nosaltres, després tenim carrotgets petits i gerret. Vale. Tenim mig quilo de cada, més o menys. Vale. I això farà un gust que englobarà tots espècies de peixos de les Balears i serà un bon arròs mallorquí. El que no hem dit és que vam pescar molt poc i pues, hem hagut de comprar coses per complementar l'arròs. Vale, ¿cómo estás, Jorge? Cocinando un poquito. El xef principal, vale, és integrant de l'acampada que vàrem fer. I res, tio, que començam a cuinar, anem a fer alguna cosa aquí, que estic gravant, conyo, anem a fer alguna Que una vaca, un esparrai... Aquest en Jorge el va atravessar amb serpó. Aquestes és que van pillar? Sí. Hòstia, Li va entrar per aquí, li va sortir per aquí. i petitet, Van fer una bona textura. I després ficar sang amb el peix. I bona foto, un all. Perquè tens un pie de foto superantic. Primer sofrito. De bo que no l'ha recorregut. Ara estem fent el primer sofrito de 2. És un poc. Hi ha discrepàncies entre aquests sofritos. Però... Jo tinc moltes expectatives. Jo soy unos 10. 101 el pitjor arròs que he menjat mai i un 10 el millor arròs. Sí. Per la pràctica se compraven super. Un 7,75. Com una campana d'aquesta. Bueno, està bé. Jo tinc moltes... Ara, com ho feis? Ficau ja allà dins el peix. Ficam el peix, després aigua, cubra, 20-25 minuts. I el peix. I els primers sofrits està llest i ara la cosa és tirar el peix. El peix ha estat 2 o 3 minuts i després li fotrem el brou. Treball Hem fet el tastar, i si no... Pastilleta de crem. Vale, doncs, i aquest és l'estat actual. Això ara està bollint així i té tot el peix, totes les verdures, el sofregit d'abans, vale? I això, quan entra així, quan comença a bollir, ha d'estar 20-25 minuts, vale? No controlen molt dels temps perquè... Bueno, mos han dit molt de minuts, o sigui, molt de diferent temps, però nosaltres calculam, creiem, que en 25 minuts això ha d'estar. Clar, i està 25 minuts perquè la carn del peix no és com la carn, se desfà molt més ràpid. Per tant, no fa falta que estigui hores, no? Que és el de... Els brous que tarden molt en fer-se, doncs en 25 minuts ja ho tens fet. Així que ara esperarem que passin aquests 20 minuts, 25 minuts, i després colarem el brou. Ara han colat i ara ve el sofregit polèmic. Vale? Han fet un pot de ceba, tomàtica i pastanaga. Vale? Aquí veus. I tenim un poc de mescla així aquàtica de la mà. I ara el que farem aquest sofregit a la olla, tirarem l'arròs i tirarem el brou. I farem l'arròs amb el brou que hem de fer. I ja estaria. A mi, personalment, la meva família no feia aquest segon sofrit. És el sofrit més polèmic. És un sofrit polèmic. Sí. Jo crec que hi havia 2 tipus d'arròs de peix. Hi havia l'arròs de peix com a tal, que hi havia molta gent que dinava, i l'arròs de peix casero, de cada dia. En els de cada dia, el segon sofrit se l'estalviaven. Se l'estalviaven? Sí, no seria al Al cap revés. i la fi, has d'emplear més producte. Però no seria al revés, per molta gent no ho feien i per casero sí. No, perquè, clar, dona més gust tenir un Era altre el sofrit. evento de los arroz de peix. Se feien 2 sofrits. Perquè era el evento. El evento. El evento.
Bueno, això va a tope, tio. Ja han fet el segon sofregit polèmic, han posat l'arròs i el brou que han aconseguit abans. Així que ara ja és només que se faci l'arròs i ja estaria. I bo, totes les ganes de provar-ho, la veritat. Això té molt bona pinta. Bueno, com veus aquí, a en Enric li encanta la càmera. És el meu videògrafo. Està tot xecao, tio. Vale, lots, ho tenim fet. Mirau el resultat, tio. És que té tota la bona pinta, tio. Bueno, igual no, però ara ho veurem. Ara ho provarem. Los peces que habéis pescado están aquí dentro. Estaven. Saps què crec que li falta? Això pot acabar o molt bé o demà tots amb salmonel·losis. Es toque... Això està bo. Si no estuviésemos a 40 8 de 10. Solid 8. Perdó, quan dius Joan? Bastant bé. Vinga, va, que queda bonito. Hi ha un mortal per dintre, hermano. Ponete aquí davall el llum. Bueno, lots, han fet un arròs de peix bastant bo. Bastant bo. Aprovat per molta gent. I, bueno, intentaré deixar la recepta més o menys clara perquè no sé com sortirà aquest vídeo. I res, espero que us hagi agradat. I res, fins a la Ara després ho aniré a deixar en el parc i veuràs els moixos. I veuràs els bons.